José Montilla inaugura el nou pont sobre l'Ebre entre Sant Jaume d'Enveja i Deltebre. En 250 metres de longitud i 19 d'amplada, el pont uneix dues poblacions molt properes, fins avui separades pel riu. El president de la Generalitat ha subratllat el sentit metafòric d'aquesta inversió. En moments de dificultat, cal, entre altres coses, més que mai, treballar per sumar, per unir, per tenir complicitats, per estar més a prop, per treballar colze a colze amb aquest que tens al costat. I en aquest sentit també, un pont, quan vivim en un món en el que hi ha gent que el que vol és trencar ponts, a vegades de diàleg, a vegades d'un altre tipus, un pont també té aquest sentit i aquest contingut metafòric i simbòlic. Ajuda, entre altres coses, a unir les persones, a unir els pobles. Aquesta nova infraestructura, que ha costat al govern 17 milions d'euros, permetrà millorar la mobilitat, afavorir el desenvolupament econòmic i impulsar els valors paisatgístics, turístics i culturals a l'entorn del delta. El pont està preparat perquè passen vehicles, peatons i també bicicletes. Pels ciutadans de les Terres de l'Ebre que reclamaven aquest pont des de feia anys, ha sigut com un somni fet realitat.